Hola, soc Imma Prieto, directora de l'Esbaluar Museu i comissària de l'exposició Ana Vieira, la llar i la fugida. Ana Vieira és una artista portuguesa i aquesta és la primera exposició internacional que es fa fora del seu país natal, és a dir, Portugal. Amb ella ens adentrem en un univers que ens permet pensar aquella condició que la dona ha patit al llarg del segle XX en relació amb algunes consonants que ens porten directament a replantejar-nos l'espai domèstic, l'arquitectura de la casa, per dir d'alguna manera, una arquitectura que veurem que es trasllada a un espai social també. Ana Vieira comença a treballar als anys 60 i des de llavors ja comença un diàleg amb el propi suport artístic, és a dir, des de la seva condició d'artista i dona, comença a relacionar-se amb els límits dels propis materials, establint precisament una metàfora que ens permet pensar en aquesta necessitat de transcendir, d'anar més enllà d'aquests límits o fronteres que, provocats, òbviament, pels materials, pel propi llenguatge artístic, però que per ella esdevenen una metàfora de la necessitat de trencar, d'alguna manera, fronteres que la eclosionen com a dona dins d'aquest espai social. Al llarg de la seva carrera trobarem diferents símbols que van apareixent o que es van repetint, com pot ser la figura de la dona, el mirall, que ja ens introdueix en una altra reflexió al voltant de la visibilitat o la invisibilitat, aquest espai domèstic de la casa, a partir del qual ell establirà un diàleg amb tots aquells objectes amb els que convivim quotidianament. Quins objectes? Doncs una cadira, una taula, unes cortines que alhora, per ella, esdevenen aquest espai de transcendència, obrir les cortines i anar més enllà. En moltes de les seves serigrafies i instal·lacions veurem com va introduint aquests petits elements, gairebé d'un ritual quotidià, d'un àpat a taula, però amb la voluntat d'anar més enllà, les vies d'un tren, un vaixell, el mar, és a dir, aquesta idea de viatge com a espai esperançador, com a espai o metàfora de llibertat absoluta. Aquesta llibertat l'Ana Vieira la trobarà a través del seu propi treball com a artista, és a dir, a través d'aquest treball diari amb els materials, ella anirà replantejant-se aquesta doble vessant, aquesta dualitat que veiem representada, per exemple, amb aquest desdoblament inclús d'aquestes siluetes, per d'alguna manera indicar o apuntar aquesta doble condició de la dona. D'alguna manera, ella es dona compte, sobretot, i de fet ens ho ha deixat relatat a través dels seus quaderns de notes, que quan es casa es du compte o es dona compte de tot aquell espai de llibertat que està perdent, que ella, òbviament, necessita trencar, necessita esguinçar, d'acord, i demostrar que el seu ésser, d'alguna manera, demana el seu perquè existencial, exigeix molt més d'allò que, d'alguna manera, li està indicat. Com dic, aquest diàleg amb la casa es dona amb els elements interns amb els que convivim, però també amb el propi espai arquitectònic de la casa. Ella mateixa dirà que, per exemple, afirma ser un pla arquitectònic i diu: això és aquí un cos. No us sembla? Aquesta casa també és més que mai un cos i és un ésser. Així és que no està construït, està sorgint, és un futur. És a dir, aquesta projecció dels seus anhels acaben representats en el propi espai domèstic. D'aquí que construeixo, dugui a terme aquesta instal·lació on representa la base, l'arquitectura, l'esquelet de la casa, traçant els espais en els que habitualment vivim, és a dir, la sala d'estar, la cuina, l'habitació de dormir, però a cada un d'aquests espais el que ens va indicant és un desig, aquí vull entrar, aquí vull respirar, aquí vull executar, aquí vull dir i inclús aquí vull respirar. Tot això, ella anirà, com us dic, treballant a partir de diferents treballs que de nou ens denoten o ens aporten, ens acosten, aquesta reflexió sobre allò que és vist o no és vist, a partir del què? D'un propi reflex de la persona, és a dir, què veig de mi mateixa? Quina imatge em torna al mirall? Si bé, com hem dit, als 60 hi ha elements que repeteixen, la dona, el mirall, el propi marc arquitectònic de la casa amb paral·lelisme al propi límit del material artístic, amb el temps ella treballarà també amb les imatges amb aquesta doble vessant, sobretot d'invisibilitat, és a dir, amb aquestes obres, per exemple, que són els close-ups, veiem un espai totalment blanc, neutre,
al qual ens hem d'acostar, tenir un cert contacte i desvelar aquesta imatge que s'amaga al darrere de l'obra, que només veiem reflexada a partir d'un fragment. És a dir, la idea del fragment, que també ha travessat tota la història del segle XX, ens la introdueix i és un fragment al que arribem a partir del reflex del mirall. És a dir, trobem uns miralls fragmentats que ens donen trossets, petits espais d'aquesta imatge que ella ha amagat al darrere. L'espai de visibilitat, invisibilitat, es va repetint, inclús amb treballs també que des d'aquesta poètica del blanc, perquè està molt present a la seva carrera, ella ens va com amagant conceptes, com en aquesta obra a la qual només hi podem accedir quan agafem la lent i ens hi acostem per veure què s'hi amaga, ens torna a amagar conceptes, desitjos, anhels, que trobàvem en la instal·lació Oculta Sau, d'Oculta Sau, de la qual en comentàvem abans. Com us dic, són dos eixos bàsics en el treball d'Anna Vieira, que és la relació del subjecte amb l'espai domèstic i després una translació de com aquest subjecte es relaciona no només amb l'espai domèstic, sinó que com a metàfora es relaciona amb l'espai social. És a dir, aquesta oclusió, asfíxia, ofegament, al qual el ciutadà en general està sotmès a causa de les diferents crisis econòmiques, socials que han travessat el segle XX, ella estableix una metàfora amb els mateixos símbols que ens anava repetint. En aquest cas, per exemple, veiem de nou aquests elements quotidians com les cadires, els sofàs, però que rebenten per dins, necessiten explotar, expandir-se en l'espai. Això encara queda molt més definit amb la instal·lació a sala d'espera, on veiem aquests mobles sense cap tipus d'ús, inclús podríem dir inutilitzats, que fan esperar que algú s'hi assegui, que algú els ocupi, que algú els habiti. Uns mobles, però que què volen? Volen escapar. Com veiem, d'una manera també molt, molt subtil, amb aquesta cadira que sembla que es fongui amb la paret. Tot això són idees que es van repetint al llarg de la seva carrera i, de fet, hi ha tres moments en els que ella, aquesta escapada, aquesta fugida, la vol traslladar a la imatge audiovisual perquè té moviment. Aquí tenim un petit recull d'un dels seus storyboards, dels seus projectes audiovisuals o cinematogràfics. Aquest és dels primers, dels anys 70, que és, com veieu, una dona sola dins d'aquest espai urbà com és Nova York. Aquest projecte no es va arribar a realitzar, però sí, amb els anys, aquesta noia la recupera, a més la sintetitza, la simplifica, i d'una manera molt senzilla ens retorna aquella silueta que ens havia acompanyat al principi, però que ara té ple moviment. Té ple moviment per començar a córrer i escapar, fugir de la casa, fugir de l'espai social i anar a la recerca de la seva pròpia llibertat. D'alguna manera, podem dir que aquesta exposició recull aquestes idees principals d'Anna Vieira i us convidem a que vingueu a veure-la a Esbaluart Museu.